Benvinguts. I ara què haig de dir jo? Sobre què es parla, Charlie? La rumba, bàsicament. De la rumba. El que es feia i es fa fins ara, era la rumba. Les pallassades les deixarem en un cantó. No vull nomenar noms. El que el senyor Paret, el senyor Antonio González i un servidor que va ser el primer que va treure un piano amb la rumba, sí que podem parlar. Llavors tot el que es faci a la vida amb dignitat està molt ben fet. I dels errors se n'aprèn, però mai imitem ningú, perquè les imitacions mai van ser bones. Aquí no es tracta de ser paio per sentir la música o sentir la rumba, del que es ve a parlar. Parlem de rumba. Tota persona que tingui cor i tingui ànima per sentir la música i sentir el que és la rumba, que no és allò, ole, i no tiene novio, no, això no té res a veure. Per això nosaltres vam canviar la rumba andalusa i la vam fer catalana. I no van ser com es diu ara, fa temps, si a l'orelles, si el d'allò, no. Aquests senyors no van ser. Van ser uns altres, que ens asentàvem a la Ronda Sant Pau de Barcelona, i la vam fer a la nostra manera. Vam ser nosaltres. Llavors no tiene nòvia i tot això. La rumba no és cap cachondeo. La rumba fa ballar. No es podem mai comparar amb els cubanos, però ells és salsa i nosaltres som rumba catalana. Llavors acabaré molt aviat. Que es faci la rumba però amb dignitat i que Déu els beneixi per agradar-los la música.